Vaig tenir la sensació que no estem sols, que sempre hi ha algú que vetlla per nosaltres. Quan des d'aquí a baix mirava aquell llum, era el símbol de la meva recerca. Jo deia, jo vull arribar allà. حدسا مجرورة هذا البيت اليوم يعني قدر jo d'història no en sé. Només et puc parlar de les coses que he viscut en primera persona. D'això sí que et puc parlar. Jo sé que les ferides fan mal sempre. Segueixen fent mal cada dia. Fan mal al cos i a l'ànima. Per a mi, aquesta simple làmpara de gas era la meravella de tecnologia moderna.